Hola a tothom, benvinguts a la tercera part del puzzle de 3.000 peces. Al final del vídeo diré quan he tardat en acabar el puzzle. He col·locat totes les peces d'una forma per a poder avançar una mica més ràpid. És 18 de desembre i el puzzle es veu així. Ja quasi estic, però encara em falta parts que encara no he començat a posar-m'hi com a tal. Ara mateix aquest lateral dret, des que vaig començar amb el puzzle no he intentat fer-lo. Ara aquests dies a veure si puc començar a acabar-lo i posar-me amb tot el que queda del puzzle.
després de 3 mesos fent el puzzle, avui, 23 de desembre del 2025, puc dir que acabo el puzzle. Última peça. Acabat. Aquest puzzle l'he fet en 3 mesos i el total d'hores per acabar-lo han sigut de 30 a 32 hores. Si estàs acostumat a fer puzzles, aquest puzzle pot servir per sortir una mica de la teva zona de confort. Fins aquí ha acabat el vídeo. Ens veiem a la pròxima amb un nou puzzle. Us desitjo unes bones festes i un bon any nou.